Rafinha encara Tchouaméni, Rafinha, el xut! Gol! L'àrbit ha pitat avui, demà o l'any que ve? Fins que marqui el Madrid. La rematada de Hausen, el pal, el rebot, Gonzalo, el pal i gol. Gol, no m'ho puc creure. Veiem la repetició, Asensio, que li fot una patada. Va. L'atura amb una falta dura i vermella. Ha expulsat Frenkie de Jong, targeta vermella. Bueno, no ho sé quants minuts. És que no ho sé perquè no sabem a quin minut acabarà. La rematada és d'un jugador del Barça, li cau a Mbappé, la torna a posar a la frontal, Joan Garcia! Joan Garcia! T'estimo, Joan. El tercer home, amb David González i Àlex Farsac. Bona nit. Diumenge 11 de gener, són les 8 de la nit i ja està a pocs minuts de començar aquest clàssic de Supercopa, final de Supercopa d'Espanya. M'acompanya, com sempre, i com no podria ser d'una altra manera, el meu company d'equip, el meu company d'aventures, l'inigualable, l'estimat per tothom, el David González Anglès. David, com estàs? Estic perfectament, Àlex, però el que estic és ansiós perquè, Àlex, acaba de començar el partit, estem amb tota l'ansietat del món. Jo crec que hem de posar ja l'ambient del partit, que escoltem com estan els aficionats d'aquí a l'Aràbia Saudita. A més a més d'ansietat, també estem avui amb dues persones molt especials, que són les dues persones de projecte Control Z, el Bernat i l'Adrià. Com esteu, nois? Bona nit. Doncs molt bé, aquí estem amb moltes ganes de veure aquest clàssic, com sempre, ja sobre una final. Que millor. Sí. A veure si surt com l'any passat. I repassem l'alineació del conjunt blaugrana, que juga amb Joan Garcia a la porteria, línia de 4 darrere amb Jules Koundé, Cubarsí, Eric Garcia, Alejandro Bande, el doble pivot, Frenkie de Jong i Pedri González, Lamine, Fermín i Rafinha a les mitges puntes, i a dalt tot Ferran Torres, el Real Madrid, que ho farà amb Courtois, Valverde, Asensio, Hausen i Álvaro Carreras, al mig del camp, Tchouaméni, Camavinga, i Camavinga, no em paris, Àlex, estic dient les eleccions del Madrid, Jude Bellingham a la mitja punta, i a dalt Rodrigo, Vinícius i Gonzalo García. No comença Mbappé en el partit. Ferran Torres és tan bo. És que jo sempre em pregunto, què té Torres per ser tan bo? Què té Ferran Torres? No podem començar així, per ser tan... En fi, perdoneu, disculpeu, ho havia de fer. I amb tot això, Àlex, ha començat ja el partit. Portem ja 30 segons de maig en aquest l'Himne Stadium. Una passada per Lamine Yamal, que li guanya la jugada a Carreras, entrant dins de l'àrea. Es mor una mica la jugada, però segueix Lamine. Passa enrere per Pedri, que torna a jugar amb Lamine a la dreta, de primeres amb la dreta, amb Koundé la centrada. Ha estat ara molt bé Dinhausen per rebutjar la pilota. Senyalen fora de porteria. Es queda de braços oberts Robert Lewandowski perquè... Doncs té ara la pilota del Real Madrid. Volies dir, David? No, volia narrar la jugada. Compte, Àlex. Doncs res. Àlex, que feia una tacada bastant perillosa. Vinícius a l'interior de l'àrea, busca una passada per Gonzalo. La jugada, per sort, ha estat Cubarsí rapidíssim per interceptar-la i enviar-la a córner. Però, o sigui, ja el deixa llest. La centrada de Vinícius, que no ha rematat Gonzalo García. Per favor. I era una jugada bastant perillosa. Eric Garcia, que segueix amb la màscara. Jo no ho hem comentat abans, però una porra, ara que portem 9 minuts de partit. Com penseu que acabarà el Barça partit? Potser 3-0. sou uns gafes, però jo vull que us molleu. Jo crec que serà un 2-1 i lluitant i patint. Adri? Jo és que et llançaria una molt heavy, però vaig anar tranquil. No, emociona. 4-1. 4-1, m'agrada. Lamine, no sé, sí, se li ha escapat el control i ha sortit la pilota. Volia fer una elàstica i li ha sortit una rígida. Ja l'ha tret, Bé. La tenia apuntada. Minut 10, ja l'ha tret. Sí m'agrada. Amb Frenkie de Jong i aquest més enrere amb Pau Cubarsí. El Madrid ara mateix en posició defensiva amb un 5-3-2. Es fica en línia 5 darrere, fent de carrilers a Fede Valverde i Carreras. I Tchouaméni es fica en 3 centrals per acompanyar és molt bo, a Hausen i a Asensio. Ets molt bo, Juga la pilota per banda dreta, la mínia, amb Jules Koundé. Gràcies, ho agraeixo. Increïble. Crec que no és un comentari de sabó, crec que és observació. Moltes gràcies per les roses, la gent de TikTok aquí. Compte que se'n va, sol ara Vinícius, guanyant metres. El davanter brasiler del Madrid té amics, però decideix provar el xut. Finalment, Joan Garcia, sense cap tipus de complicació, atura aquest remat fluixet, ras i centrat de Vinícius Júnior, que no en sap més, nano, i compte que el Barça ja creua la línia de mitjos. M'acabes de tirar la ja està al terreny.
Que he estat a punt de dir, Sí. he estat a punt de dir Compte. Vinicius tiene amigos. Té amics, però... Que ara no vull ser malastruc en aquesta situació, Malastruc, però Joan Garcia... Quines paraules. Doncs Ho vaig veure l'altre dia. en un Rafinha vídeo, és l'encarregat de treure aquest córner pel Barça. La centrada de Rafinha, el segon pal, la treu. Finalment Álvaro Carreras. I la pilota Frenkie de Jong a mig del camp. Digues, Àlex. No, dic, què us sembla Courtois com a porter actualment? Vale, com a persona ja sabem que està amb l'ex de Kevin De Bruyne, que era el seu company d'equip, però com a porter... Home, ara mateix és el millor porter del món en sentit de que s'ho ha guanyat de puls. O sigui, Estàs bé? amb els anys. El tema és que ara em diràs, no, és que està Estàs Joan bé o Garcia, no? que està Joan Garcia, bla, bla, bla. Jo crec que aquí hem patinat. Thibaut Courtois ara mateix és el porter de la Lliga amb més porteries de zero. Que em diguis que Courtois és el millor porter Està del clar món que, a dia el que està clar és que d'avui, Courtois és un porteràs, Doncs, i és mira, així. si És mires un els dels partits millors. El millor no sé si, però un dels millors sí. Per mi s'ho ha guanyat a puls. Joan Garcia, hòstia, té davant potser, mira, jo diré, és el millor porter que he vist en la meva vida. Joan Garcia. No, Joan Garcia. Thibaut Courtois. Vale. Thibaut Courtois. Thibaut Courtois. Té 10 partits després. rectificar la possessió protegeix molt bé la pilota, serà fora de porteria pel Real Madrid. Sobre això us volia parlar jo, que porto una estona pensant, Sí. el duel Carreras-Lamine. Ja es va parlar molt a l'últim clàssic d'aquest duel, d'aquest 1 contra 1. Com ho veieu? De moment, els primers 20 minuts de partit, sent el màxim d'objectiu possible, crec que Carreras ha fet millor partit que Lamine. Ho hem vist en l'última jugada, l'ha aguantat bé i finalment li ha robat la cartera. Vull dir que... Sí, ha fet molt bona acció defensiva, la Estem veritat. sent molt prematurs ara mateix. Vull dir, Sí, portem 20 minuts de per partit. això he dit en els primers 20 Tu ets minuts de fanàtic, partit. de Lamine, ets Hòstia, absolutament és que no es pot dir fanàtic. res. Escolta'm, No. en els primers 20 minuts. Però No he dit en tot el partit. He dit en els primers 20 minuts que s'han jugat. jo t'estic... Si Lamine marca un hat-trick, posant- et diré, Lamine és molt bo. Però és que no vull... Però encara està a 3 gols del hat-trick, llavors. No vull que en aquest programa quedin statements Per favor. buits de coses que Va, dius. statements, va. S'ha de fer complex, s'ha de posar els punts sobre les is. Té la pilota ara el nòvio de David, intentava encarar finalment. Cubarsí lluitant amb Gonzalo, bé, Cubarsí Molt bé. en accions defensives, rebutja la pilota, Eric que xoca bé amb Fede Valverde, i veiem aquí repetida la jugada, trobant la pilota amb la Cubarsí, però... Siguen. Nada, ha sigut, li ha donat a l'ombro. Analitzant la jugada és una posició natural del braç de Cubarsí perquè està fent la carrera cap enrere. Sí. Jo crec que no és gens penalitzable aquesta jugada, No? basant-nos en el llibre de manos laterales o no manos laterales. Aquí jo crec que en consideració és una mà natural. Res més, si tu... Gràcies. Aquí estic d'acord, Gràcies per Sí, la no. precisió. Té la M'estàs pilota- vacilant molt, Àlex. avui. No. M'estàs vacilant molt. I estem jugant un clàssic. L'important és el clàssic, no la nostra pica baralla És un constant. superclàssic. Un superclàssic. Però no t'estava vacilant en aquest cas, però té la pilota el Barça, la té ara Álvaro Carreras, l'esfèric sentim l'anunci des de l'estadi, sisplau, que no es tirin coses, ni encenguin bengales ni res. La té ara No, yo he Joan escuchado Garcia. José Antonio, perdone, has dejado mal aparcado el Sí, coche, sí, salga sí. a posicionarlo bien. Per cert, Monuera Montero, l'àrbitre d'aquest partit, en els peus de Lamine Yamal a la banda dreta. Lamine, la passada és bona per Jules Koundé li torna la mitjanció perquè Lamine entra a l'àrea, la passada de Lamine, no hi ha arribat ningú, la té Valde amb Rafinha entra a l'àrea, el xut de Rafinha, la para, l'atura Thibaut Courtois, però compte que el rebot li torna a caure Alejandro Valde i la jugada encara no està morta. Ara el partit que s'ha aturat per un cooling break, entenc que farà bastanta caloreta, no sé si ens ho pots buscar, Va. Àlex, que a tu t'agrada molt aquestes dadetes del temps. Nois, m'acaba d'arribar una dada, Yes. i és que Vinícius està a 2 targetes grogues de l'expulsió. Perfecte. És l'únic del camp que està a Sí. 2 grogues a l'expulsió. Sí. Heavy, Seguirem És curiós, pendents. Intentava sortir el Madrid amb una passada de Bellingham, ha estat bé de Jong, la passada que li arriba a Rodrigo, de cap juga amb Gonzalo, compta que es pot anar davant de porter Joan Garcia. Molt sòlid, L'ha tocat Joan. La Cubarsí. rematada de Gonzalo García, que rematava des de la frontal de l'àrea, no s'ha volgut acostar més. Anirà- La passada de Rafinha és bona, li arriba a Pedri, entra dins de l'àrea de Pedri, la passada enrere per Fermín, la rematada amb l'esquerra fora. La rematada de Fermín, que ha vingut incomodat per Jude Bellingham. En estàtica el Madrid, Fede Valverde, que vol anar cap al mig. Fermín ara ha estat molt bé recorrent la pilota i juga amb Lewandowski. El Barça que surt al contracop, obrint la dreta per la Minda. Primeres la passada pot ser molt bona per Rafinha. sí. Rafinha encara curta la rematada fora. L'ha enganxat molt malament. La rematada de Rafinha, que ha sigut un nyap. Ha intentat rematar de primeres, no ho sé si podia intentar controlar i buscar una jugada una mica més calmada, potser la pilota li venia votant, sí. No era la rematada més fàcil del món, però ara compta el Barça que torna a recuperar la pilota. Fermín juga amb Rafinha, pot ser un altre. Rafinha encara la Tchouaméni, Rafinha, el xut! Gol! Gol!
Té fallat una clara abans. Aquesta va Barraca. Encarava a Thibaut Courtois després d'una altra pèrdua del Madrid desastrosa en una zona que no la pots perdre. I Rafinha, que tenia opcions de passada, que tenia companys, que tenia potser la idea de fer-ho amb més calma. Ell ha dit, jo me lo guiso, jo me lo como. Encara Tchouaméni es posa la pilota a la seva cama esquerra i creuada on no hi arriba Thibaut Courtois. Marca el primer del Barça al minut 36 de partit. Barça 1, Real Madrid 0. De moment la Supercopa que aniria a Can Barça. Quin jugador Rafinha, i per cert, quan ho ha anat a celebrar, que òbviament tots els companys han anat amb ell a donar-li l'enhorabona i a celebrar aquest gol, que és un golaç i que de moment ens posa, com has dit tu, una passeta més endavant per aquesta Supercopa. Assenyalava l'escut, es tocava l'escut i deia, ei, soc aquí, soc del Barça, soc el Rafinha, soc el número 11, i si l'any passat no vaig guanyar la pilota d'or, compta aquest any. Sí. Compta Aquest any. Bé, bones sensacions ara en les últimes dues jugades, perquè el Barça ha generat en 3 i no res, dues ocasions molt perilloses. La primera de Rafinha davant de Courtois, que la fallava, com bé comentàvem aquí, i el segon a Barraca. Realment, en un tram del partit, el Madrid ha fet el mateix, l'únic que no ha definit bé. Però hem tingut sort per això, realment. Amb Vinícius, no? Sí. Perquè el Barça està combinant bé, està trobant bones jugades. Després sí que és veritat que quan estem atacant en estàtic no hem trobat masses oportunitats amb el Madrid aculat. Compte la pilota per Fermín a dins de l'àrea, el xut de Fermín i atura Thibaut Courtois. Una jugada rapidíssima on agafa la pilota Lamine Yamal, li passa a Fermín i Fermín, que no s'ho pensa ni un instant, i la remata a porteria sota els 3 pals, amb una rematada francament bona, però Thibaut Courtois, ja sabem quin porter és. A Pedri fora de l'àrea, buscava Pedri ara Lamine, el troba dins de l'àrea Lamine, pot encara Lamine, la centrada, el pal ha anat? No, Courtois. Doncs la toca Courtois i la pilota. És massa bo, Courtois. La pilota ha anat a fora, és que m'ha semblat que la tocava Courtois, però anava al pal després. Veiem aquí la jugada repetida, encarava Lamine a Rodrigo, buscava un centre que anava... Sí, ha sigut Courtois. Massa tancat. Veiem ara a Kylian Mbappé a la banqueta, que va indicar a Xavi Alonso que ja estaria disponible per jugar, no ho ha fet de titular, com molts ens imaginàvem que no sortiria titular, però haurem de veure si en els últims minuts de partit o en la segona meitat entrarà el francès a buscar una reacció del club blanc. A roda de premsa, justament Xavi Alonso deia que no serien kamikazes amb Mbappé i no hipotecarien una possible lesió de Mbappé per guanyar el partit. El que segur que tots sabem aquí és que el veurem a la segona part Mbappé per intentar que el seu equip remunti el partit. És molt important, el paper de realitzador, i a mi m'emprenya moltes vegades quan estàs jugant... 3 minuts, Manolo! Quan estàs jugant al Barça o algun equip de futbol i estan ensenyant una cosa que no té a veure. M'ha arribat una altra dada, nois, i és que Mbappé ha fet 0 xuts. 0 xuts, 0 xuts, Aquesta primera meitat. I compte que és el torn del Madrid, és el torn de Vinícius. Vinícius encara a Jules Koundé i segueix el brasiler. En té 2 a sobre, marxa molt bé entre l'àrea Vinícius. Atenció perquè pot xutar el xut de Vinícius i el gol. Acaba de marcar Vinícius Júnior al minut 46 de partit. Un golaç del brasiler que marxava de Koundé, marxava, si no m'equivoco, de Pau Cubarsí, entrava a l'àrea, feia una obertura amb la cama i la creuava a la porteria de Joan Garcia, que no hi ha pogut fer res. Golaç del brasiler, golaç de Vinícius, que pràcticament ha fet aquesta jugada sola i ha fet el gol seu, i ara mirant a la grada demana calma a Vinícius i alienta a l'afició que hi hagi de minut 46 han anat directe als aficionats del Barça, No. En general, tampoc s'ha de... Barça 1, Real Madrid 1. La jugada pensava que anava a pitar al final, però potser deixa una més. El Barça que vol tenir la última. Pedri, la passada interior per Lewandowski, està molt sol a l'interior de la Lewandowski! Gol! El robot polonès que torna a fer acte de presència. El Viejales, el tio que no li tenen confiança a molta gent perquè diuen que té molta edat, que se li ha acabat la seva dinastia com a futbolista, però senyors, estem davant d'un dels millors davanters de la història i acaba de marcar el 2-1. Semblava que ens anàvem al descans amb un empat injust, s'ha de dir, injust, perquè el Barça crec que ha fet mèrits per anar a la mitja part amb avantatge en el marcador.
a la defensa del Madrid, que perdia totalment la marca de Lewandowski. Pedri, que ho veia i veia lliure Lewandowski, i la picadeta màgica per sobre del gegant belga, perquè és que Courtois és un bitxarraco. Quina definició de Lewandowski. Minut 49 de partit, Robert Lewandowski, Barça 2, Real Madrid 1. He de dir que m'ha has vist sorprès... la pica? Sí, impressionant. M'ha sorprès molt que la defensa del Madrid deixés tant espai. Sí, no, entre Hausen i Tchouaméni és que ningú agafa referència de Lewandowski. no ho he entès. Se l'obliden. L'àrbit pita avui, demà o l'any que ve? 3 minuts, Manolo! Està jugant des de la cantonada. Fins que marqui el Madrid. La posarà Rodrigo Goes. There it goes. La centrada de Rodrigo a l'interior de l'àrea, la rematada de Hausen, al pal, el rebot, Gonzalo, al pal i gol. Gol, no m'ho puc creure. Ha marcat el Real Madrid a la última de la primera part en una jugada on hi ha hagut diverses pilotes al pal. S'enlairava primer Dean Hausen en la centrada de Rodrigo, pilota al pal, que no sé si Rafinha feia una mica d'ajut per evitar el gol. Li queia la pilota a Gonzalo García, es queixen els jugadors del Barça, no sé si del temps, no sé si d'una falta. Els jugadors del Madrid era de braços creuats. Frenkie de Jong, que li fa el temps que ja s'havia acabat la primera part. Jo vull dir tres coses. La primera, valor se li ha de donar a Rafinha aturant aquesta bola. No, espectacular. Primer de tot, honor a Rafinha per aturar aquesta bola. Segon, la rematada de Gonzalo no em sembla ni una rematada, és a dir, estava al terra i ha tocat la pilota com ha pogut i ha entrat. Tercera cosa, i per mi més important en aquest context, per què s'estava jugant al minut 50 i mig si s'havien afegit 3 minuts? Estem al minut 56 i mig, s'ha reprès el joc i l'àrbitre encara no ha pitat al final. Portem 7 minuts afegit. Portem 7 minuts afegit, havent-ne 3 d'inici. Però en el moment del gol era al minut 50 i mig i havia... Ara sí, el senyor Monuera Montero, que es posa el xiulet a la boca. S'acaba la primera part amb una primera part eterna, perquè hem arribat fins al minut 52. L'únic motiu que podríem imaginar d'aquesta afegida de temps és el gol del Barça i el gol del Madrid, perquè s'ha marcat 2 gols en el descompte. Però no s'ha perdut suficient temps com per jugar 5 minuts i mig de més. Monuera Montero, que té la mà al rellotge i diu que comença aquesta segona meitat a Jeddah. Compte, atenció, aquesta pilota recuperada, té Rafinha, pot encarar Rafinha, marxa Rafinha, la passada que buscava per Robert Lewandowski ha estat interceptada pel defensor blanc. Llàstima, perquè era una ocasió molt prometedora pel Barça. S'obria una mica a la dreta per donar sortida a Eric Garcia, juga amb la mina, aquest de primer és per Koundé, combinació entre els dos que juguen a banda dreta. L'entrada la duríssima de Camavinga, Pedri a frontal de l'àrea, busca la passada interior per Lewandowski, es queixa la mina d'una falta que té tota la raó del món. Monuera Montero, que fa la vista gorda, no ha considerat que allò fos falta. Crec que sí ho ha considerat. Crec que sí ho ha considerat, ha donat la llei de l'avantatge, però crec que la jugada tampoc ha anat molt més enllà d'aquella situació i jo crec que hauria d'haver assenyalat la falta. Per mi era falta per assenyalar-la en aquell mateix instant, però bé. I el Madrid, que se'n va a córrer, la té ara Vinícius Júnior a la banda esquerra. Vinícius, que pot tornar encara a l'ajuda de Rodrigo, el xut de Vinícius, l'atura Joan García, la rematada novament de Vinícius, se'n va directament a fora, però molt de compte, perquè Vinícius del no-res ha tret una rematada que ha anat entre els 3 pals. I el de Rocafonda, que vol generar una nova acció d'atac. Bona passada interior per Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, que segueix. Frenkie arriba a zona de frontal, l'entrada de Bellingham, l'àrbitre que assenyala falta. Falta a la frontal de l'àrea. Monuera Montero, que assenyala que es pot xutar la falta, i va Rafinha, fluixeta i directament a fora per sobre de la porteria de Thibaut Courtois. Momento, David. Li arriba la pilota a Vinícius a banda esquerra, després una mala sortida del Barça, encararà Cubarsí, passa enrere per Rodrigo, que vol armar el xut, fa una finta, torna a obrir per Vinícius, encararà Cubarsí, Vinícius a l'interior de l'àrea, el xut, per sobre la porteria, Joan fora. Per sobre la porteria, aquest xut la tocava un defensor del Barça, per tant serà córner, una nova ocasió de Vinícius Júnior. La centrada de Rodrigo al segon pal, directament a les mans del de Sallent, directament a les mans de Joan García, que surt ràpidament. Té la pilota al Barça, Pedri buscava la passada per Rafinha, li fan una falta ja, sisplau, gràcies. per darrere, i va tot el Barça a reclamar. Frenkie de Jong, Valde, Fermín, Rafinha es queixaven d'aquesta falta de Raúl Asensio. Veiem la repetició, Asensio, que li fot una patada contundentíssima. Mira, xuta la pilota i ja sé... Això no ho pot ser. Saps, em recorda bastant aquella patada de Sergio Ramos al 5-0 a Messi. Sí.
és molt Això no semblant ho pots fer. i és És que no busca la pilota. És va que- directe és una al entrada teu. d'una violència molt dura, oblidant-se de la pilota. De fet, ell s'aparta. El Raúl Asensio, en el moment en què fa l'entrada, ja sap que alguna cosa ve. Compte aquí, l'empenta que li ha fet Valverde a Rafinha. I crec que li ha tret groga. de fet, Sí, a Valverde, abans veia just que algun jugador del Madrid s'emportava groga, l'he vist. però crec que això acabarà No ho així. crec, però ostres. Això acabarà així i el joc continuarà amb 11 jugadors contra 11. Targeta taronja, per mi, això. En fi. Rodrigo serà l'encarregat de treure aquesta pilota parada i ho farà al llarg. La centrada llarga de Rodrigo buscant el seu company dins. Olsen, falta per sobre el porter. Finalment l'àrbitre diu que No no. l'ha assenyalat. Compte la passada de Pedri, que és llarga. Atenció perquè hi arriba Rafinha. Rafinha que té 3 tios del Madrid davant. Què farà Rafinha? Doncs buscava la centrada enrere per Lamine Yamal, que entrava en segona línia. Finalment ha estat interceptada per Álvaro Carreras. Una Compte falta que hi molt va evident. Vinícius encarant a Jules Koundé. La passada per Rodrigo és molt bona. Rodrigo que ja trepitja dins de l'àrea. Encara novament a Jules Koundé. La passada cap a Vinícius. Vinícius té la pilota i va Rodrigo. El xut de Rodrigo. L'atura, Joan! Quina aturada. Providencial, Joan Garcia, una vegada més. Es fan ara canvis en els dos equips, crec, perquè el Real Madrid també veia jugadors preparats per canviar, però el Barça fa primer el de Dani Olmo per Fermín, el jugador andalús que avui no ha estat massa present en el partit, crec que era un canvi esperat, i l'altre que s'anirà al partit serà Robert Lewandowski per que en el seu lloc entri Ferran Torres. El canvi, compte el canvi que s'anirà Fede Valverde per Arda Güler. Aviam com disposiciona ara el Madrid l'11, perquè treu el jugador que està jugant de lateral dret per ficar un jugador interior com és Arda Güler, potser Asensio cau al lateral i Tchouaméni més a central. No ho sé, em sorprèn molt aquest canvi. Intentant buscar la bona sortida, Koundé buscant una passada llarga a l'espai per Ferran, la toca amb el cap Carreras, la camp portant Frenkie, compta Lamine, que té espai, la passada de Lamine per Rafinha, que no torna a ser bona, semblant a la jugada anterior per Olmo, però aquesta tenia més bona pinta. Rafinha estava molt lliure de marca i ha intentat una passada amb l'exterior. Crec que s'equivoca en l'acció tècnica Lamine i jo crec que era més una passada d'interior de peu endavant que amb l'exterior. Sí. De que comença a apropar-se una mica, no arriba a massa velocitat. Lamine juga a l'interior per Frenkie, bona obertura a la dreta per Koundé, la centrada de Koundé per Lamine, el xut atura Courtois, el rebot arriba a Ferran, segueix la pilota allà però rebutja el Real Madrid. Llàstima, jugada ràpida del Barça. Sí que és veritat que la rematada de Lamine Yamal ha sigut bastant centrada. Doncs compte, David, perquè comença a escalfar el francès, comença a escalfar. No, ja porta un rato. Compte Kylian Mbappé. la té Ferran a la frontal, juga amb Olmo de primeres, li cau la pilota a Rafinha, el xut amb la dreta que llença al terra, gol, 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 gol. Mare meva, que llença al terra, és el partit de rematades complicades, gol, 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 gol. Un altre gol del brasiler, un altre gol del capità du Rafael Díaz Beloli al minut 73 de partit, d'una jugada que el Barça trobava una bona combinació amb Ferran i Dani Olmo jugant de primeres. Rafinha, que centrava la posició, semblava que perdia opcions, perquè estem acostumats a un Rafinha molt esquerrà, un jugador que depèn molt de la seva cama esquerra, però no ens imaginaven que llença al terra trobés una rematada. Sí que és veritat, no la millor del món, però ha arribat al fons de la porteria aquella pilota, ha rebotat en un jugador del Madrid, ha sigut una mica xurro veient la repetició del gol. Gol del Barça, ens tornem a posar per davant al marcador a 15-20 minuts per acabar el partit, esperant a l'afegit. Barça 3, Real Madrid 2. Al final un gol és un gol i tot compta, però l'important és qui el fa, l'important és quan el fem, l'important és on el fem, que senyores i senyors estem a la final de la Supercopa d'Espanya, estem a Jeddah, o com li vulguis dir, i estem al minut 75 de partit, i el Barça guanya per 3-2. Surt Gonzalo, David, hi ha canvis. S'anirà Gonzalo del terreny de joc i imaginem que en el seu lloc ha entrat Kiki, ha entrat Kylian Mbappé, que intentarà ajudar el Real Madrid a remuntar el partit, i també ha tornat a entrar David Álava, jugador que en les últimes temporades no està tenint molta sort amb les lesions, però que Xavi Alonso li dona el vot de confiança a 15 minuts per acabar el partit. Sí, ha sortit en el seu lloc Huijsen. Té la pilota Dani Olmo a la frontal, la segueix Dani Olmo, el xut, finalment acaba per sobre de la porteria el de Terrassa, que s'ha endut una pilota que semblava primer inofensiva i a poc s'ha anat acostant cada vegada més a la porteria Thibaut Courtois. També té la pilota Pedri, trobant espais, però el de Tegueste és més intel·ligent que
que jo m'atreviria a dir Albert Einstein, sí, perquè Pedri és molt llest, és molt intel·ligent i l'estimo moltíssim. A sobre és el meu germà bessó, perquè som igualíssims. Té la pilota Lamine Yamal, estic desvariant, intenta superar Álvaro Carreras, ho fa perfectament, una altra bicicleta, t'estira al terra, Camavinga, segueix Lamine, arriba a l'interior de l'àrea, segueix Lamine, bona intercepció ara de David Alaba, la pilota a les mans de Thibaut Courtois, no sé de què reia, o si estava fent una narració totalment lògica i coherent, i li arriba la pilota a les mans de Thibaut Courtois. Sí, però... M'ha agradat que anaves narrant i mentre anaves narrant les teves desvariacions i anaves narrant que estaves narrant les teves desvariacions. T'ha agradat, ha sigut com una mica narrador de pel·lícula que fa les seves idees mentals, no? Li arriba la pilota a Lamine, que vol protegir la pilota a Carreras. Bé, Lamine, la falta com un piano d'Álvaro Carreras i l'àrbitre que no senyala targeta groga. Una altra acció, ara sí, senyala targeta groga, m'havia sorprès perquè era catedral, s'havia oblidat de la pilota intentant aturar Lamine Yamal i després d'aquesta targeta groga s'atura el joc perquè es fan canvis, Àlex. Sí, torna Franco a Madrid, sortirà Mastantuono en aquest minut 81 de partit per intentar canviar aquest marcador. Sortirà en el seu lloc, sortirà al terreny de joc Camavinga i també s'ha fet un altre canvi. El Barça que entrarà Gerard Martín i Marcus Rashford, s'anirà Eric García i també entrarà Marcus Rashford, potser ho farà per Rafinha, efectivament, se'n va d'extrem esquerre brasiler perquè ara toca esforçar-se fins al final. Desplaçament en llarg que busca a Marcus Rashford encarant a Asensio, se'l vol fer, ho aconsegueix Rashford, llàstima perquè Courtois ha estat atentíssim, Asensio que queia a terra, sembla que no li ha passat res al jugador espanyol del Real Madrid. El davanter francès atura Lamine Yamal que s'emporta la pilota, vol superar Frenkie de Jong que l'atura amb una falta dura i vermella. Ha expulsat Frenkie de Jong, targeta vermella. Però si ha sigut pilota. Però si perdoneu, pel que jo he vist, Frenkie de Jong ha anat al terra molt abans i ha anat a buscar la bola. Sí que és veritat que Frenkie ha entrat amb els dos peus per davant, que això és mal símptoma, però jo vull la repetició. En directe no semblava tant. I s'ha afegit 5 minuts que amb aquesta jugada evidentment anirem més enllà del 95. La repetició. Mbappé recupera la pilota després de l'acció dolenta de Lamine Yamal. No. Per mi no és vermella. Aviam, el peu esquerre. hem de veure el contacte del que diu l'Àlex. El peu esquerre a quina altura va, perquè això és important. Peu dret segur que no, però l'alçada és alta. Groga com a mínim. Aquí els presents, quants dels presents estan a favor de firmar la petició de posar un autobús de 10 persones a l'àrea petita de Joan Garcia, que aixequin la mà, aviam. Si haig de posar diners perquè sigui aquest el plantejament tàctic, els poso. Deixeu-me comentar això perquè sortirà Ronald Araujo després del seu viatge a Israel, després de la seva recuperació espiritual i de tot el que li fes falta. Doncs mira, a la final de la Supercopa, sent un menys i al minut 93 d'afegit, guanyant per 3-2, Ronald, demostra'ns que això de veritat ho necessitaves i que això de veritat t'ha anat bé. Si us plau, Araujo, ets la nostra salvació. Tot el Barça defensant, encara de Carreras, molt bé, Rashford en accions defensives, vol sortir el contracop al Barça, la passada de Ferran a l'espai per Rashford que té l'oportunitat d'encarar Courtois, segueix Rashford, corre, que no t'agafin, segueix Rashford, el xut de Rashford, fora! Ha pogut tancar el partit Marcus Rashford, la rematada creuada de l'anglès desviada, podia haver sigut el quart i ja hagués suposat que estiguéssim celebrant aquest títol, però tocarà aguantar una mica més. Li torna Mbappé a Güler, la centrada de Güler enrere, li arriba a Ceballos, la pilota interior de l'àrea, remata de Joan! T'estimo, Joan! La rematada de Carreras que no ha sigut la millor del món, centradíssima, li arriba a les mans de Joan Garcia, l'ha tingut el Madrid molt i molt clara. Mbappé canvia la pilota a l'altre costat, li arriba Mastantuono, es retalla Valde, Mastantuono, bé, Valde, acció defensiva, però compte que serà córner, i el Madrid que tindrà una nova oportunitat de centrada, no sé si pujarà Courtois, puja Courtois per la rematada. Home, doncs em sembla precipitat. Encara amb 2 minuts de bueno, no ho sé quants minuts, és que no ho sé perquè no sabem a quin minut acabarà. Treu en llarg de corner art de Güler, la rematada és d'un jugador del Barça, li cau a Mbappé, la torna a posar a la frontal, Joan Garcia! T'estimo, Joan. Joan Garcia acaba d'aturar una rematada de cap, si no m'equivoco, de Ceballos. Mare de Déu, Joan, per favor,
Per favor, veiem aquí la centrada d'Mbappé i ha rematat Asensio. Doncs mira, Asensio a bocajarro, pràcticament. S'acaba el partit final, ha guanyat el Barça, no hi ha temps per més, el Barça que és campió de la Supercopa d'Espanya després d'aquesta última jugada on Joan Garcia ha salvat el Barça. Hem hagut de patir de més per una expulsió a les acaballes del partit de Frenkie de Jong. Han saltat tot l'estaf i els jugadors de la banqueta del Barça per celebrar aquest títol, que és el primer, que és un altre més de l'era Flick. És la continuïtat i la demostració de que tenim un dels millors entrenadors del món, per no dir el millor. Per mi és el millor que ens ha passat al Barça en l'època moderna del conjunt blaugrana. Gràcies, Franci, per donar-nos tantes alegries. I avui el Barça, que es torna a carregar el Real Madrid en una final, és la tercera final que li guanyem al Real Madrid, amb Hansi Flick com a mestre de cerimònies, com a capità d'aquest vaixell. Doncs com bé has dit, els jugadors del Barça celebrant Hansi Flick, celebrant el cos tècnic, celebrant i de valent aquesta victòria que val un títol, aquesta victòria que ens val per una Supercopa d'Espanya, el primer títol d'aquesta temporada, el primer títol que vivim aquí amb el tercer home i el primer títol de la min d'aquesta temporada i de tots aquests jugadors que són molt bons i que són de casa. Veiem ara en primer pla a Runi Bardghji i senyores i senyors, jo només dic que Hansi Flick ha jugat 7 o 8 finals de la seva vida i no n'ha perdut cap. Bueno, Àlex, fes-me els honors i canta aquest títol del Barça. Don Ronald Araujo, que aixeca la copa i el Barça és campió de la Supercopa, derrotant el Real Madrid per 3-2. Els jugadors que ho celebren, confeti, fum, celebracions, abraçades, salts, eufòria, emoció, perquè el Barça, senyores i senyors, aixeca el primer títol de la temporada. A Lleida hi ha focs artificials, hi ha bengales, tothom ho sent, que el Barça és campió, que torna a ser el Barça de sempre, que el Barça ha derrotat a l'etern enemic, que el Barça, senyores i senyors, és campió. I avui és nit de celebració, avui és nit per dir que jo soc culer i estic orgullós, i avui és nit per celebrar-ho tot, collons! El tercer home, amb David González i Àlex Farsac.